Senyores i senyors, molt bona nit a tots. La nostra associació musical canalense, com és de costum, sempre per les festes de Santa Cecília, té el plaer d'oferir-los a tots els socis, amics i simpatitzants de la nostra societat una peça de teatre valencià. El que avui representem s'anomena La mort del músic, peça de sainet còmic valencià d'Hipólito Negre. La va escriure sobre l'any 1920. Serà en aquest lloc, en el pati o corral d'una casa en la que viu el senyor alcalde. En ella n'hi ha una porquera en un costat del pati, una taula de matar cerdos i al centre d'esta un grup de personatges que esperen l'arribada de les festes del poble. Però tenen un problema, no tenen diners per la música. El poble es diu Benigorro i tots ells són molt brutos. Els personatges són l'alcalde, el tio Nyascle, filla de l'alcalde Roseta, guarda del terme Quelo, l'aguacil Piuleta, Nemesio, un músic, Bufa i Melona, uns consellars, Cornetivo, un viste, uns músics, un veí, Mele, l'abuela sorda, la comptadora i el nostre director, que este grup dirigeix el nostre amic Alfredo. Com vostès comprovaran, a lo llarg d'esta peça de teatre se'n va un tant lío en la persona d'un músic i un altre músic que és nada menos que un cerdo. No és del de més, vostès mateixos ho comprovaran en uns moments. Per favor, desconnecten els mòbils perquè així no distraguem els artistes. Moltes gràcies, que s'ho passen molt bé i que passen una bona nit. Gràcies a tot el món. ¡Que baile! ¡Que baile! ¡Que baile! ¡Que urgente! ¡Sin vergüenza! ¡Sin vergüenza! ¡Ana! ¡Che Piuleta! ¿Y si te adresarem l'altra pata? Això és impossible. ¡Que fer un empleronat! No serà millor deixar-ho per un altre dia. Tenim damunt les festes i això no hi ha qui l'aguante, home. Violeta, toca un toc d'atenció.
Eres un descarado, home. Yo digo que m'han dit. Té raó, xic. A mi també m'heu tirat de les botes. Ahir mateixa cantaven en la plaça els de Benimoto. El poble de Benimorro ni té música ni bou, perquè al salir d'este poble els han arrematat el sou. Què som? És precís que a ixos cafres els demostrem que aquí hi ha noms. Ara parlo jo. Mira el que ens el veïns de Benimorro, ja que els de Benimoto la voten en este poble de quan en quan, jo sabré demostrar-los que quan la pase jo, l'està que genó i tot. Sí, senyor! Bravo, bravo! Molt bé! Per lo tant, sapiau, entendreu i assegureu que tindrem música a aquestes festes. Siga com siga i d'on siga. S'ha acabat. Visca senyor alcalde! Visca! Visca l'Ajuntament! Visca! Violeta, cuida el saló. Au! S'abre la sessió. Ves callar, Aixet, que estic parlant jo. Ja estem aquí. El poble del costat no para de culpar. Y nosaltres, com a cap, deben demostrar-los que saben fer festes. Millor que ells i podem tant com ells. Aprovau! Per lo mateix, jo que sé lo que em pesque. He fet, isquera que l'ho guarda en busca d'una música este matí. Aprovau! I tu, Melona, què dius? Jo, que no vull posar-me en res. Oi, guapo! Tan guapo com tu. Però si a rata porcioni... Ni rata ni gat. Jo no sé el que em sent. Mira. Ara parlo jo. I per quin motiu te negues a donar lo que te toque? Molt senzill. Perquè 2 vegades que n'ha donat han volat. Però si tu no n'has volat mai cap! Jo vaig prometer que si la cerda ne tenia més de 8, el que feia 9, em donava per la música. I ja complit. Ara parlo jo. Que al músic no l'han mantingut entre tots. Pues ara parlo jo. Que si saber a fer la música, m'haver tocat a mi soles. Però el músic en casa ahí. Home, bé, això me l'he pogut fer mitjançament. Mal. Així no s'entendré. No s'entendran perquè no els donarà la gana. Però no estàs oint que no vol música. El tio Mauro no diu que no vol música. Ell el que no vol són traure diners. Mira, i com se fan festes sense pessetes? Pues molt fàcil. El músic. D'ara en avant, l'únic que fa és perdre cap. Aixina és que subhastarem els de Huelo entre els padrins. I com tots ells voldran dir la noia, jo sóc el que mata el músic. Oferirà bones quantitats per a obtenir d'honor. El que més diners doni, i se'l degollaran. Entre això i el que tragam de la carn, n'hi haurà per a les festes. I les sobres, per l'Ajuntament. Vaya una idea bona que has tingut. I ara parlem. Això no pot ser, perquè ho saben els de Benifort. I una tenia rient-se de Moratro, diran, en este poble, saben, en vez de la festa de l'Ajuntament, la festa del Bor. Això no de menys, perquè si s'amenaça als veïns, tots ells guardaran el secret. Molt bé, molt bé. Molt bé. Demà, no? Què us pareix la proposició? Home, jo, si sobra algo,
Concorde. ¿Y tu bufal? ¡Aprobado! Se levanta la sesión. Tú, Roseta, ves a poner una botella en taula que vas a convidarlos. Violeta, has de fer bando publicant el acuerdo y advertir-los que se castigarà en la multa de costum a tot aquell que no guarda el secret. Hombre. Vull que es cau per la porta principal. Anem cap aquí. Per ordre del senyor alcalde, es fa saber que sí que es faran les festes i que sí que tindrem música i que també se matarà el músic. I el que diga res de la mort, encara que en el reparto de Mercuria pague com a burro, se li posarà coto de animal mayor. Nada menos que música per a les festes. Serenata, passacalles i veure cares noves. Sobretot això. Creureu vostès que tots els dies el mateix? Avorrís. En canvi, si teniu música, sempre nos tocarà algo. Encara que n'hi ha músics que són algo atrevits, però te diuen les coses d'una manera que te fan riure sense ganes. L'any passat tinguérem un allotjat que té una mitja sequira 12,5 de pastissets al semidigestari. I al dir-li jo, però vostè per què se n'ha menjat tants? Em contestat, no ha sigut per això. A mi m'han fet mal, perquè des que l'he vist a vostè se m'ha oblidat hasta el modo de menjar. I en compte de posar els pastissets de punta, me'ls he engolit atravessats. Pobret, jo creí que es moria. En un moment de deliri, m'agarra del braç i em digué: «Ai, Roseta, estic molt mal, salve'm vostè». I s'empenyà en que li donara massa pes. Ai, era més guapo. Ai, que por que duren les festes, senyor. No ton pare? Que vostè no sabia el meu pare? Tio Nestlé? I si li ha oblidat que el tio Nestlé és el senyor alcalde? Crida el que vulguis després. Després d'aquest correcumet de 3 hores no tinc ganes de romàntico. Pare, isca quasi està al guarda. No, no és estrany que pugen tant les garrafes. Com a per cada animal que n'hi havia antes, n'hi ha el menys 20. Tu compta. Melona, burro, bufa, macho i tu pare, aca. I vostè? Gos. Sí, però no gaste garrofes. Què hi ha? Que no. Que no? Que no volem vindre a tocar. Oi, i tant, i per què? Home, perquè tenen por de no cobrar. Total, per 2 anys que no paguem, m'has moram. El cas és que si l'hagués pagat, no tindria diners. Pues yo me comprometo a portar música. Pues,
no la sala de Carlos Carabaceros, ho veig mal, Quants músics toquen ahir en Benipoto? Jo no sé els que són, però porten bombo i tot. Ara estan fent el passacalle de despedida. Pues ara, te poses en la ratlla i tant com me xafen el terme, més portes davant. I si se neguen? Els assortes per donar les orelles. Ara haurà que proteste així. Vale. A veure si fa una bestial. Jo, en complir la consigna, ja estic fora. Vale. I tu, Roseta, prepara aquesta habitació per al músic. L'habitació que es va morir l'abuela. Pero entonces mis aparellas que quieren ahí. ¿Qué hago? ¿Que voy a dar susto? Però, bueno, al cap de tants anys encara vols que t'abuela estigui ahí. Però no recorda vostè que tots els que s'han quedat ahí han fugit horroritzats? T'abuela no tenia massa inquinats músics. Pot ser que este no sigui la pareja. Però, i si lis? Si li ix, i li té por que es tiren per la finestra. Però, escolte, No escolte res. Entre unes coses i altres tinc el cap aixina. no sé per què. Tu com ho has de saber? Les dones creieu que és tan fàcil governar un ajuntament com posar un ull al foc. Ja hi tenen vostès. Tota la vida rabiant perquè el feien alcalde i des que han punyat la vara que no n'acerta ni una. Pobre músic. Presente ara lo gran que t'has fet. Recorde quan eres xicotiu i corries per ixos carrers perseguit per tots els xiquets, els quals desoint els crits de les seues mares indignades que es diguen no feu patir al músic, cuideu-lo bé, i que tu, com si tingueres coneixement, alçaves el morro per menjar-te les panolletes del davantal. Pobre el meu. Ara tu faràs la festa. Sort que te n'aniràs pa Cala Tremont, ben volgut per tots i havent menjat prou. I en els temps que corren, tots no podran dir el mateix. Xica, Roseta, com que ja han de plegar l'hora? Que s'ha enterat d'estar. Què han de fer? Unes 10 arrobes i mitja. Si no les fa, no estarà molt llum. Li han dit que s'ha de guardar el secret? La sang? La sang se l'emportarem, la cogombre i jo a fer les botifarres. Que no dic això, que no volen que s'entenen. És de Benipoto. Heu pitjat la roba? I no penses que allò, que pixen moltes grillades. Xiulali, que té agonia. Això dic jo, que ahir se treu, no convé fer-ne moltes. Faça el que vulga. I ton pares? Esta no té pressa. Treballant. Menjant. M'han xiudia jo. Mira com se té bona marra. Ja el va tapar. Sí, quan Carlo tirava al cantó, ja lo guarda. I s'ha topetat veient els quatre cantons. I es corta davant, però davant de dues canyonats. Què passa, xica? Res. Quan dic que corre tant, és perquè algo gros ha passat. Prenga molt paciència. La música? Bueno, això sempre alegra a les festes. L'any passat no valia res. Això dient perquè jo no ho entenc. Mira, me'n vaig que pilaré les cassoles. I com està tan sorda, si entra algú no el sent fins que ja el té damunt. Jo portaré amb ell, Ai, que pena viure prou d'un sol. Te la dic!
així. Això està tot, mira, ja estem així. Jo crec que... Hola, com que ja hem vingut. Però... Res de peros, todo de casas de vostès. Esta chica també és de la casa. Jo no estem per a brome. Home, Jo, quan diu que tot lo que n'hi ha en la casa és de nosaltres, escolta, dice senyor, faltamos, que a la força no la fem vindre. Tu has faltat als homes? qui jo? Ell, que dient, este tío fa un bruto. Quants són vostès? 12 que s'han quedat en la plaça i estos dos que m'han acompanyat. De primera. De primera no són tots, n'hi han de segon i hasta de tercera. Vostè no m'ha entès. Oi, Dic que me venen de primera. el vinent de primera, això no pot ser. Ah, clar, home. Com a que tocaran així estes festes. Si tocarem així, senyor alcalde, nosaltres tenim altres compromisos. Fan estes i tenen tot l'any a fer les altres. El que vostè vol és un impossible. És molt vergonyós. Vergonyós! La primera vegada que jo vaig dir a un músic això. Músic i vergonyós. Anem, entre i es farem una copa i veurà com la perd. El que? Fes una copa? Una, 10 i les que vostè vulgui. Anem, home, anem. No li ho dic, no tinga vergonya. Anem, home, entre. Pense que jo m'he enamorat de vostè. No m'ho puc creure. Ha sigut només veure-la. A vostès els agradaria les cites de la capital. Van més a la moda. De la capital. Diu, no em coneix vostè a mi? Jo, quan veig eixes dones, escotades, hasta així, m'afronta i tot. Avall? No l'he dit. Hasta així. No es crega, que n'hi ha d'elles que s'apreten la cintura així, No poden respirar. com a que tenen color de tísique. Ara, lo més escandalós de tot són les pantorrilles. Antes, quan portaven la falda, hasta així, encara podia jo eixir al carrer sense afrontar-me. Però ara... Quan sis de casa, gire la cara per a no veure pas. Tan curtes van? Ensenyen hasta així. No, ahí no està. El sí no està buscant res. Està ensenyament, les modes. Creia que buscava la petaca. Què se li ha perdut? Com a que va deixar damunt del bombo i no està ni damunt ni baix. Se li haurà colat dins. No pot ser. Ja ho crec que pot ser. Mira que està. Sempre que venen festes me se perd amb una cosa o l'altra. Veure. No pot ser això. Ja ho crec, ara veurà. Piuleta, Vale. repartix els músics per les cases. El músic major es queda així. Miri que els músics no tallarem ni un bufit, ni uno. Xe, no em patisca. Ja s'encarregaran els padrins del poble de fer-lo tufar per els quatre costats. Mestre, sí que ens quedem, ¿Cómo has oído el tío bruto este? Ja tinc el reparto. El músic major es quedarà así, com ha dit vostè. Este trompeta. Bueno, pues este músic, así. El de la trompeta, y se quedarà casi de retorno. Y el del bombo, en calmo de cari. El nada, ara cantisca li he repartido. Ale, pues anda. Ale, pues anda. Enseguida que puga,
vindré a fer-li una visiteta. Trompetilla, vine pa aquí. Per aquí. Anem allà, Polipo. Vaya el trompet. Vaya el trompet. A que no et guanya ningú a fer el coixo. Ensenya-li l'habitació al músic i dona-li de menjar si té gana. Anem, músic, toca el niu. M'havia vist una cosa com aquesta. Això ho diu perquè vol. Aguarda! No, senyora, no. S'ha anat el mal de cap. A este no me'l perd de vista. Vostè vigile aquella porta, que el que és per esta no passa nada. Aquella està segura. Pues per espavilar que estiga, aquell no li va pegar. Mire, esta finestra dona al pati. Si té fred, pot tancar-la. Ja es que una animació pel poble. Ja són cires que por fin per matar al músic. Jo ja sabia que la mort del músic portaria molt de jaleo. Pues así. Así no debe mirar la cara de ningú. El mate i done més. Cristo! Què és això, pare? Que ja són 6 els que volen matar al músic. No li ho dia jo, que sols per a matar-lo donaran per pagar mitja festa. Por la cara, també és vendato. Home, clar, no volen saltar-lo, això de veres. I si mataven 2, se repartiria igual. Seran antropòfagos, tío, que pillen la cara. Mestre, el senyor de tot diu que em poseu 2 quilos que siga... Veniu forasters? Està sent músic. Què ja m'ho han dit? Que em poseu 2 quilos que siga majos. Hasta el record. ¿No dirás si te hago de la sang? Sí. La sang? Anem a la meva sang. Que la portem la xata i jo. Bueno, calla ya, calla ya. Què? Quan li fa la festa? Uy, és com millor vostè. Ja ha menjat prou? No vull humillar de res. Oh, tan desganat està. Molt. Ja fa temps que del meu cos no entra res. Bueno, menja algo que si no va a quedar-se com un fideu. Soñar-li, no volen que m'aprime. Què mitjà, doncs, si vostè sap del mal que jo estic, Està mal. molt. La sang és un pur venè. Uns dolors per el guió, aquest cambra vostre. Si el maten, encara li fan un favor. En el mitjà que vostè ja em sap prendre ni a alimentar a mig pobres. Què te fa la xica? No vol menjar de res, que està mal. Encara te pones moren, encara. Que mira de fiera. Ole, ole. Cites i descanse
que això no serà res. No, me quinjite. No us preocupeu del mal i veurà com demà no sent res. Els altres ja estan tots en el seu puesto. Pues anem a ultimar l'assumpte. Anem a ultimar l'assumpte. Deixem-los anar, que ja vindran a buscar-lo ja. Però vindran? Que si vindran, ja ho crec, ja ho crec. I a mi que em sabrà mal que el matin, pobrets. Escolta, vostè en un cas què faria? Jo? Gitar-me a dormir hasta que vinguérem a buscar-me. Sí, vindran? Pues clarament, si descansa un rato, això m'és trobo. De jove, així aprecien poc el músic? Hem d'apreciar. Com a que quan vegem el músic, se'l mingem. Què? Què hi ha? Què més en l'estómago? No, si jo no l'estómago no tinc res. Pues no ha dit abans que patia d'ahir. Per no ara m'ha son pare. Però el meu mal és pitjor, molt pitjor. Tan roïnes? Molt. Jo patís de tritxina. A veure si diguem d'això. Ai, verge! Si això és malaltia de cerdo! En menjar carn en aquestes condicions l'he pescat. Mira, el tata que mengem nosaltres. Correm, en ser carn no mirem pèl. Ui. Escolta, això de la tritxina, això s'apega? Si s'apega, vostè em pega qualsevol del poble un mos en el dit, en el braç o on siga, i al menú s'unfla com un sapo. Oi, ha fet vostè molt bé, dir-ho. Sí, veritat? No, esclar, menos mal. No, sap per què? Diga. Perquè així n'assenyalaré el got i el plat que gaste vostè. Aguarda. Escolta, no seria millor que son pare m'enviara? Per què? Per lo de la tritxina? Calle, home, calle. D'això mos riguem nosaltres. Mira. Ai, l'oli que tinc al poc, jo no recordava. Això està vist. En tritxina o sencella, esto me se falten. Sí, l'oli. De segur que estaran preparant-lo per al frindoleo. I horrorós serà veure fregir les costelles. I quan me trossegen els ossos? Des de que s'havia de ser cruixir. Això és un martiri. No, però jo tenc que fer el que puga per escapar-me. Diré que diris que m'assajar per el poble i en un moment descuit m'allargue escapat. Jo això no ho puc evitar. De segur que li tiraran mà a un altre de la banda. Però la cosa és així. Així és que tindré que fer l'ànima i jo me'n vaig. Hola. Pareix que fa sa bona nit. No la fa mal, no? Escolta, este poble debe ser molt bonico, No eres lleig, no. Jefe, donau-vos pegar un passeget? No em pegarà, no. Però fa de somni. Vostè vol que li doni un consell? Dóna'm el que no necessite. No perdre el temps, que no fugirà. Això a mi. Digue-li a l'Ajuntament qui és qui ho ha acordat. Ah, que ha sigut de l'acord municipal? Bé, vostè què pensa? Quan jo he topat amb vostè li he corregut a Timbó buscant un músic. Ha sigut de gràcia que hauria una teatre. Paciència. Que encara no n'hi ha sol, músic? Ja pagat el visitar-me ja estic ja poc ensanguit. Pues és el millor que pot fer. Sí, veritat? Atrapar que millor. Mire, quan vull anar, ja sap el camí. La llum ara sí que li la posa a punt. Sí, senyora, sí. Ja la té. Ja la tinc
Lladres com saben dissimular. Què te dia? Què me dia? Si et descuidi un fel, s'afina. Che, pareix que porta alguna intenció amagant. D'alçar el vol. O seria mala pua. Després de la bomba d'una, que es quedaren sense música. Moltes picardies té, però a aquello no li la pega. A mi què passa? Això no ho he vist mai. Senyor, quin martiri que s'espera. No huele que se l'emporta. Este és mort del susto. Pobret, en tant que li ha predicat jo a mon pare que no el clavara ahir. I he cabut, he cabut. Desapareixes d'este món, sense que ho sàpiga ningú. Credeu que se l'emporta? Mira, això és que l'abuela li sap parell. Jo li diré al veure si el calme. Ai, això què és? Senyor, la ferramenta que li donen a uno quan arriba a la final. Déu, si en tenia algun dubte, això m'ho acaba d'aclarir. Padre nuestro que estás en los cielos. Ja me'l ben podrir. Menuda dormidate. Esta li contarà el jaleo que ha portat l'abuela. Pues no res, que l'hem emprès, només d'entrar. Pues pareix que estiga prou sossegat. Vostè sap la lucha que ha portat el pobre l'abuela? Veig si dorm i avisaré els que estan esperant ahí fora. Està tombat. I panxa amunt. I bufa molt. La primera zona. Ale! Dorm. Bufant està. Mano a l'obra. Com serà si es comença a trillar i ja m'ha sigut un escàndol? Doncs si ara no, quan jo li tirem al cap, vosaltres l'agarreu foc i no s'escaparà. Sí, la que tu, Ixe. Jo el que vull és que al fer-se de dia no quede res. Ixe el trosseja millor. Sí, mira. Si el coneix que no sóc jo el primer. Pues anem a matar el cuc i després a la faena. Ale, dois pacadillos. Músic, que poqueta vida ho queda. Ja ho sé, ja ho sé. Ha dit dos pagadins. Jo que no entenc el que ha dit. Sí, que dos pagadins. Si ha dit dos pagadins, faltem tu i jo. Pues, anem. Soles, Déu meu, ajuda'm. Uy, se'n va. Que homes a huevos. Oh, quina pressa tu, Ixe! Aquí n'ha ficat una altra botella. ¿Qué era ese que corría?
els fotos no hi ha ningú que passa. Con la rima navegant, ara serà lo que és un alcalde del segle XX. Lo primer, no pagué a la música. Això no és segle d'ara de per tu. Què dius, xica? Aparta tu. Pobra sorda. Què demanen? Ai, ens diran, mira. Ja estarà aquí. Així, a veure si no arrasa. No sé. Entra cap a dins, ladrons! Què és? Pensa que vol quedar en la música. Tira pa acá dins, tira! Com que s'ha volgut burlar de mi, No me facin molt de mal. Aquest lladre, encara no han tocat des que s'han fet. En vostè està tot. Si no vols que el mas damunt, ja sap el que té que fer. Ja ho sé, ja ho sé. Ai, mentre com s'ho arregla i no toca ningú nos. No li faré mal. Este tío debe estar loco. Vostè deu estar loco, No està bo, farena. Se'n coneix que la tritxina li ha pegat al cap. No li ha pegat fer-lo. Me volen matar el tren mateix? Però quin s'han de matar, home? No em negue, que ho sé tot. Quan vostè li dia a sa filla, ja són 6 les que volen matar el músic, jo estava oint tot. Quan pixa fiera demanar 2 quilos de magre meu pal retor, jo estava ahí en la finestra. Què demana, xica? Que el maten. El poble això vol! Què? Ja l'ho dit? Jo què sé. Què mira de fiera? Digue-li seguina que no me mire tant. A vostè, els de Benicoto, li han dit que nosaltres som molt brutos, veritat. Que m'ho havien dit, sí, però jo no volia que foren tan bon dia. Que són molt brutos. Pues quan parle net, es diu que ha dit bufant que tot animal de porta deu de dur pos. Melona, conta-li tu. Sabes Diga. que en este poble, per a no portar música de fora, se pensà en arreplegar fondos per a formar una banda. Jo, con lo que s'anava replegant també s'anava perdent, vaig prometre que si la serra ne tenia més de 8, el que feia 9, el donava per la música. A plegar ara, i enmig de l'ansietat de tots, aplegueren el 8 primer, i quan t'amanegueixes, tots cridaren, ja la músic! Ja està sin músic! I des d'entonces... No passa avant. Cristo, entre vostè, els 8, ixe, els 8 de sons, ixe i tots junts, no valen a canguelo que jo he passat. Home, així és. Pues ale, tireu-li gas a l'altre músic i ultimem l'assumpte. Detigueu-se un moment. Si no el mateu, toquem gratis aquestes festes. Què? Això és cert? Cert. Pues si cert. Està tan bo que els van a fer-li que quan li claven al gabinet el sentirem amb molt coll. I quan li trossegen els ossos sentiré com eixir els meus. Pues a descansar tot el món i demà la festa. Chico, que jo encara tinc que fer avui les botifarres. Pues mata la gossa. Per anar-me'n a descansar i per a no patir més,
som de llegir al cansar, és aplausos de tots vostès.